La instal·lació Eslèvia, Ecos i Ressonàncies de Fabià Puigserver és una instal·lació viva. Està centrada en els seus documents, en el seu llegat, sobretot polonès i rus, llibres que va portar-se des del seu exili des de Polònia cap a Barcelona, i amb l'ajuda de participants que tenen coneixement de llengües eslaves ens ajudaran a catalogar, i ho farem de forma col·lectiva per descobrir quina era la seva inspiració i els seus referents. La relació de Fabià amb Polònia és important perquè hi va passar els anys més importants de formació de la seva vida. I en allà va rebre això, una formació teatral, artística, perquè va poder treballar, estudiar. I més enllà d'això, també fou molt important el contacte que establí amb els intel·lectuals polonesos. El que es vol en aquesta instal·lació viva és posar en valor el seu llegat, sobretot documental, i d'aquesta manera també conèixer-lo a través dels seus llibres. Hem muntat una instal·lació viva, una caixa de ressonància per fer l'homenatge a Fabià Puigserver. Tot el que veieu aquí està per descobrir, i aquesta és una miqueta la idea d'aquesta capsa de ressonància també, que tingui aquests petits gestos que quan cataloguem a la biblioteca, com a arxivers o com a bibliotecaris, que tingui una difusió.